3 ore la rinconticcio, yes, 3 charma. Tiu cistas mia dua rinconticcio, mi jam estis, la unua estis Atlantica plongiado, en Portugalio, que tiu ci estas la dua, que estas 3 charma. Mi estas comenzanto, mi aclernis esperanto en auto hoc monatoi, no, kankam mi estas nur comenzanto, mi sategas la lingvoin, kai mi pensas que mi havas facilecon por lerni lingvoin, kai do eblas lerni ets esperanton. Sí, parlo català també. Jo he après el català escoltant la ràdio, parlant amb amics i tot això. El que passa és que no costa res i es poden fer des de casa. Cap curs, ni diccionari, ni res. No sé, aquesta història d'esperanto... Molt bé, no volia perquè no va ser un poc de demanda. No, precisament era... Tot això que és... Jo, a part, comunicar-me amb la gent, suposo que et donava ganes de saber-ne més, saps? Perquè la gent així, si ets parlar amb la gent, no te n'entires de res, no pots, pots parlar amb algú, però bueno, quatre coses, no? Hòstia, jo em poso. Però, no sé, quan algú et vol comunicar, comuniques com... Jo sí que notava superdesequilibrat el fet de que jo sí que entenc el que em diuen, saps? Però posar-me allà a parlar, saps? I després tampoc recordava exactament les paraules que havien utilitzat ni res, saps? Però ho havia entès i... Sí, no, però aprendre'n fa molt poquet, eh? L'hem començat a aprendre, bueno, almenys ens vam apuntar juntes al mateix curset. Sí. I des del desembre ens sembla que vam començar amb el llibert. Sí. Jo tinc contacte amb el llibert, de fa molts anys, perquè ja estudiava amb el seu fill. Hola. Hola, exacte, quan jo tenia 14 anys ja anava a la classe amb l'Arnau i molt jovenal, amb els dos. Ah, clar. Ah, ja, ells ja estudiaven. I ja. Anem a fer-ho, bueno, i m'interessava molt que aprengués ella, ja, també. Jo, África Torrent Fernández, amb la meva opinió de nena petita, dic que crec que s'està molt bé, ja que l'aspirant no l'entén. No, però molt bé, a més estava molt bé, el lloc, tot, no? La possibilitat sí, que s'estanar-te'n també a la platja, no? Molt bé, molt bé. Un altre any ara ja podran venir els 3 dies, no?